aquí, i al final anem a parar a lo que agafant el que he escoltat a la porteria, collons, al Barça falta el directiu que doni un cop de puny a la taula i digui fins aquí hem arribat. No, que surti el Gaspar de turno de dir fins aquí hem arribat. Què és això? Perquè no és això que tu et robin, és el que afavoreixen a l'altre. És que tenim dues coses en contra. A tu et roben i al Madrid l'afavoreixen. Clar, aquí, i encara com només estan a 4 punts. Però perquè podrien estar a 25. Podrien estar a 25 punts amb el que han arribat a robar. La vergonya és que només estiguin a 4 punts. Però el Barça, institucionalment, hauria... És que estem callats de secretaria amb el pes. No s'ha de protestar, no s'ha de dir, si perdem és el que ens mereixem, i una merda! Si ens roben, s'ha de dir, per molt malament que juguin no ens callaran. I si ens afavoreixen també. Jo no vull que m'afavoreixin. Jo no vull, però no vull que em robin. I si em roben, vull que algú del club, de la directiva, no el jugador, ni nosaltres. Algú a part del Piqué. No el jugador, algú de la directiva que surti allà i digui, ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Protestar almenys. No protestar, perquè això ja ve, perquè si no van fer. I això és el primer que vaig dir a la 13-14, perquè quan ens van col·locar Mateu Laoz per l'últim partit de Lliga, vaig dir, hòstia, però com ho podem permetre? Com ho podem permetre? Fa una setmana s'acaba de robar la Copa del Rei, amb el primer gol en fora de joc del Di Maria. Hòstia, i al cap d'una setmana ens el col·loquen i ens va robar. L'últim gol, el gol de Messi era legal. Hòstia, i aquí calladet. No s'ha de dir res, tothom que... I això sí, primer de la felicitat al Madrid. Aneu a fer punyetes! Aneu a fer punyetes! Penseu amb els socis! Penseu amb els socis el cabrejats que estem! Deixem-ho fer un break i parlar de la grosseria.